L'Atlètic ha sumat la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor femenina d'hoquei després de guanyar el Castelldefels per 4-2 a Can Sales. Amb aquest nou triomf, l'equip d'Oriol Fèlix puja fins a la cinquena posició. Partit molt seriós de les agarenques que s'han avançat als 6 minuts. Marta Grau roba la bola, avança i cedeix per a Cristina Escudé, que no aconsegueix rematar. El refús, però, l'aprofita la davantera de l'Atlètic per fer l'1-0. A la mitja hora de joc, les visitants han equilibrat el partit quan Noemí López ha finalitzat un ràpid contracop. Grau, però, repetiria abans del descans en punxar una bola en el llançament de penal d'Analia Belda. Amb el 2-1 s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de la represa, una bona jugada col·lectiva de les terrassenques al contraatac ha acabat amb el tercer gol de l'Atlètic, obra de Cristina Escudé. El Castelldefels, però, ha donat emoció al partit quan Georgette Pars ha fet el 3-2 en l'únic penal córner de les visitants. Quedaven encara 20 minuts, però l'Atlètic s'ha sabut defensar amb ordre. Cristina Escudé, amb el temps ja complert, ha fet el quart per les de Can Sales, aprofitant una bola morta dins l'àrea en un xut de penal de Belda. Estic content pels dos punts perquè són molt importants, però tenim moments que hem de saber canviar-ho, no? Perquè el Castelldefels és el que ens ha apretat i tal, nosaltres hem baixat la intensitat, ha faltat tensió, i passa que doncs, aquestes coses, no? que tenim aquestes pujades i baixades, jo penso que de cara als altres partits ho hem de solucionar ràpid. Però contem pels dos punts perquè ens acostem una mica més a l'objectiu d'estar entre els 6 primers. El Club Egara ha superat 2-1 al San Pablo Valdeluz i ocupa la 6a posició. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, continua penúltim en perdre 2-1 al camp del tenis de Santander. No, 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 no.